Perdona que t'hagi fet esperar. No, no, no et preocupis. No, si no em preocupo. La veritat és que estic cansat de les entrevistes amb actrius. Tu ets actriu, no? Mira, jo el que busco és una noia que transmet. T'agraeixo molt, que m'hagis rebut. Perdona, et fa res que m'assegues, que estic molt cansat. Ui, som Calvin Klein. Perdó? Les sabatilles, que són Calvin Klein. De debò, no m'hi havia fixat. Mira, em sembla que ets una actriu molt... Observadora? Això m'agrada, molt observadora. I aquesta és una qualitat molt important, sobretot per una actriu que està començant. Escolta, et puc demanar una cosa? Sí, esclar, per això he vingut. Et sabria greu atansar-me aquest matí? Aquest? Sí. Moltes gràcies. Jo és que al matí sempre prenc batut de papaya, saps? Ah. Em dóna energia, em posa les piles i em treu la set, vaja. Bé, i escolta'm, vens de part del Narcís? Sí, el Narcís, el director de càsting. És genial, eh? Esclar, esclar, mira. Aquest és un paper molt important per a una actriu novella, no em vull enganyar, eh? Al principi havia pensat en una actriu de les number one, tipus Penélope, oh, o Paz, però després em vaig adonar que la gent ja estava cansada de veure sempre les mateixes cares. I jo també, francament. Jo és que connecto molt amb la gent, saps? Per això el Clan va ser un èxit total. Oh, el Clan és genial! M'encanta, de debò! És clar, no cal que em facis la pilota, eh? No suporto que em facin la pilota. Que no, que m'agrada molt, de veritat! Bé, el que deia. I el Narcís t'ha explicat de què vol parlar? Ah, bé. Tot el que m'ha dit és que es tracta d'una noia molt actual, com no sé, com molt del seu temps. Això mateix. És una noia que no té por de perseguir els seus somnis. Que es mira al mirall i diu, vull això, i això, i això. I tot seguit s'hi llança per aconseguir. Podria llegir el guió? És que m'encantaria llegir-lo, de veritat. Mira, primer m'agradaria estar segur que físicament encaixes en el personatge. Home, jo crec que sí, per això m'envia el Narcís. Bé, ja ho veurem. Primer voldria que fessis una petita improvisació. Ara? Oi, per això som aquí. Ah, bé, molt bé. Segur si val la pena que fem més proves o no. Però... Però què? A veure, o sigui que vols que em tregui la roba aquí ara mateix en una cuina? Mira, no em vull posar a borde, però una de dos. O et despulles o te'n vas per on has vingut. Hi ha moltes noies esperant aquesta oportunitat i jo ja estic cansat, molt cansat. Mira, si estic cansat que no me'n recordo de l'última vegada que no estava cansat. Però no seria més lògic fer la prova amb un plató, una càmera i tot això? Perdona, jo no sé si t'ho he dit, però és que jo no surto mai de casa. Com que no surts de casa? Jo, durant el procés creatiu d'una pel·lícula, durant la preparació mental i artística, no surto mai de casa. Ni a llançar les escombreries, ni a portar el diari, ni a res de res. I llavors com t'ho fas? M'estic aquí a casa tancat sense trepitjar el carrer, just fins al primer dia de rodatge. Llavors surto i exploro, creativament parlant-se. És com un pa. Mira, per això, viure en un edifici tan alt com aquest, eh? Crec que viure en un pis 32 m'ajuda a aïllar-me i aclarir la meva vida. Ja, i les vistes, que són precioses. Això també, eh? I bé, de fet, fins ara, fixa't, no m'ha anat tan malament. Ah, no. Mira, amb el Clan, la meva primera i única pel·lícula, va fer 10 milions de taquilla. 10 milions d'euros! Oh, però això és molt, no? Moltíssim, el cas és que ho faig tot aquí, les reunions de preproducció, els càstings, les reunions de guió, les de l'organització, tot. Ja,
igual com ho fas. És el més important és que estiguis en pilotes. Ja, crec que no ho he entès. Tens experiència? La temporada passada vaig fer teatre. No, en el cinema, que si tens experiència en el cinema. Bé, la veritat és que no, eh? I no podria fer la prova amb roba interior? És que mira, és que em sembla que no, em sentiré molt incòmoda. Si no ets capaç de despullar-te per una simple xerrada amb el director, ja m'explicaràs després quan hi hagi 100 càmeres al davant i tota la resta. Home, potser després quan sigui per rodar-ho de veritat em resulta més fàcil. Però pot ser, no em val, no em puc arriscar. No ho entenc. Però què cony és el que no entens? Necessito veure't els pits i el cul perquè després un milió de persones de tot el país te'l veuran als cines. Ho entens o no ho entens? Mira, doncs no ho sé. Però què cony és el que no entens? Doncs si ho vull fer. Mira, tu, s'ha acabat. Em sembla que estem perdent el temps. Tots dos, francament. Mira, ets un gruller i un masclista. Perdona? Que jo sóc un masclista, però què t'has cregut que és? Mira, si t'haguessis llegit el guió, que a més l'ha escrit una tia que està molt conscienciada en tot el tema, entendries que aquesta és una pel·lícula que precisament critica l'explotació de les dones. Si m'haguessin donat el guió, l'hauria llegit. Però és una casualitat que tot el que sé d'aquesta pel·lícula és que la protagonista surt despullada. És una sàtira, és una broma, ni tan sols és una pel·lícula eròtica, és una comèdia. No vols que ho sàpiga? Me'n vaig. Això, vés-te'n d'una vegada, va. Que et vagi molt bé. Escolta. Què? Una cosa. Sí. Sé que et sembla estranya. Digues. Tu valguia per fer una copa? Oh, imbècil! Es diu Anna no sé què i en el fons és bona actriu, amb poca tècnica, però molt temperamental. De l'escola, jo me lo guiso, jo me lo copo. El fet és que no vaig tornar a veure l'Anna fins 2 setmanes després, en una festa, aquí, a casa meva, que t'he dit que no surto mai de casa. El cas és que el dia que vaig tornar a veure l'Anna, jo estava fatal. Acabava de tenir una discussió horrible amb la meva dona, la Carlota, que m'acabava de deixar. Busques alguna cosa? Qui te'n recordes de mi? Si sí, tu ets... L'Anna, la que no volia despullar-se. Això. Me n'alegro de veure't. Sí, esclar, jo també. Que bé. És genial. Escolta, ja t'ho havia convidat a la festa. El Narcís, ja saps. Espero que no em sàpigui greu que hagi tornat un altre cop a casa teva. A més, he pujat els 32 pisos caminant. Caminant, això? Bé. Ha estat com una mena de penitència que m'he posat a mi mateixa per allò de l'altre dia. Ja m'he pujat a mirar, sí. Els 32 pisos. Sí, ja saps, per la tonteria aquella de no voler treure'm la roba. La veritat és que em volia disculpar amb tu, eh? No passa res, dona, si només era una prova. Sigui, que et despulli. Oh, però com, ara mateix? Per què no? Home, i la gent, i la festa? Que s'esperi. No ho sé. No. Per què no? Oh. Què és el que no saps? Acabes de dir que, et sap greu, no? Que no... Home, sí, t'havia dit que em sabia greu no despullar-me, però això no vol dir que em vagi traient la roba, així com si res. A més, avui no he vingut a fer cap prova. Però ho faries o no? Ah, però encara segueixes fent proves per la pel·lícula o només m'ho dius per veure què et responc? Mira, la veritat és que encara no he trobat la persona que busco. Aquí, la protagonista? Aquesta. Home, doncs no deu ser tan difícil, dic jo. Al cap i a la fi, hi ha un actriu per aquí. Ja, però jo no busco un actriu, jo busco alguna cosa més, alguna cosa especial. Jo busco una mirada. Una manera de ser, una manera de riure,
No, no, no es tracta de recitar Shakespeare. Es tracta de fer una cosa viva. Vida d'estat full. Això és el que jo busco. Hijo... És una llàstima perquè penso que tu tens aquestes condicions. Quines condicions? Doncs les necessàries pel paper. Està nua. Em sembla que estàs una mica obsessionada. Amb què? Amb el sexe, em sembla. Que jo estic obsessionada? Però tu has vist la teva pel·lícula? Mira, escolta'm, si et ve, què li passa a la Natalie? Però és que surten com 200 ties amb pilotes i després dius que sóc jo la que estic obsessionada. No, perdona, al clan hi surten ties i tios amb pilotes. No, no, d'això res. Els tios surten d'esquena i com a molts se'ls veu una mica el cul, però les noies... Les noies surten despullades per davant, per darrere i per tot arreu. Collons, qualsevol que et senti parlar? No, si a mi la teva pel·lícula m'agrada molt. Només dic que salta una mica el lleutó. Com? Doncs això, que es nota molt, que és una pel·lícula feta per un tio. Una mena de masclista obsessiva. Va, no exageris. Cadascú vol cinema que li dóna la gana. Per això vivim en una democràcia, no? Això mateix. En una democràcia, molt ben dit. Bé, el que dèiem. I aleshores... Aleshores què? Et despulles o no? Mira, potser et semblarà ridícul, eh? Però vull que el meu primer paper en una pel·lícula me'l donin per les meves dots interpretatives i no pels meus. Pits! Ho entenc, eh? De debò? I ho respecte. No, t'estàs burlant de mi. Què va, em sembla una postura molt interessant. No la comparteixo, però la respecte. Ai, joder. Què passa? Ai, és que en el fons em fa ràbia. Per què? Doncs això, no ser més oberta. Va, no passa res, dona. Mira, jo sempre he pensat que en aquestes coses un ha de fer el que ha de fer, el que li diu el cor. Gràcies. A tu què et diu el cor? No ho sé, és que estic fet un embolic, saps? Escolta, sigues tu mateixa i no pensis en el que puguin pensar els altres. Amb aquestes coses de fer el que et vingui fent. Perdona, com et deies? Anna. Anna, sents com batega el teu cor? Sí, sí. Sincerament, crec que t'hauries de despullar. Aquella nit em vaig acabar despullant per al Ramon Bilbao, el director de cinema. Tot i que no vam fer cap prova per la pel·lícula, no vam tenir temps. No me'n penedeixo gens ni mica, m'ho vaig passar molt bé. Yeah.
jo, però a veure, li vas dir de pensar les coses i madurar, però li vas dir que te n'anaves perquè estaves farta, perquè són dues coses molt diferents, eh? Però, dona, clar, li vaig dir que me n'anava perquè estava farta, clar, però perquè se n'adonés que la cosa anava de debò. Ho veus? Però tu mateixa ho has dit, la cosa anava de debò. Ara no pots tornar a dir que era un farol. Escolta, mira, jo faig el que em dóna la gana, ja veus? Jo no sé què coi faig donant explicacions a tu. Pues està molt clar. Quan un se'n va, no pot tornar així com si vés sense tocar el timbre ni res. És que casualment és casa meva. No, era casa teva. Però on hi parles, amor meu? Doncs amb aquesta. Ah, una nit i ja li dius amor meu? Ets tu, Carlota. No t'havia vist. Ah, pues mira, ara ja m'has vist. Amor meu, li estava dient a la teva ex-dona que quan un se'n va no pot tornar així com si res, no? Aleshores has tornat. No, no, no. Però si ets... He vingut, no he tornat, són dues coses molt diferents. Què has vingut? Això! A veure com estaves, com ahir t'has quedat amb fet vol. Però ja veig que t'has recuperat molt bé. No, mira, això no és el que sembla. Sí que ho és, sí. No m'ho puc creure. Et deixo, no trigues ni 12 hores a portar-te una actriu, eh? Ai, la que falta, no és una actriu. I és molt bona. Sí, fer teatre. Oh, jo. Farà un paper a la pel·lícula. De debò? Quin paper? El paper. Mira, sé que sembla d'Espanya i el fet que me n'hagi anat amb un llit amb ella no vol dir res, però ho he pensat molt i serà la protagonista. Què? Però si ja estaves gairebé convençut amb la francesa. Doncs he canviat d'opinió. La gent canvia. Això passa tots els dies, eh? A més, amb una francesa. Aquesta? Aquesta d'on coi l'has tret, aquesta? Tranquil·litza't, Carlota. Més bé recomanada pel Narcís. Fa dos mesos que estem buscant una noia pel paper. I de sobte, quan menys dues pelles, pap! Apareix l'actriu perfecta. A casa teva, mira, i el més bo és que ella no sap que és perfecta. Tot encaixa, no tinc unes bones vibracions. Va, deixem de banda les assumptes personals. Mira, ja n'hi ha prou, ja n'hi tinc prou de sentir tonteries. Sobre el paper ja en parlarem, eh? Quan arribi a l'oficina et dic alguna cosa. Per què has de pagar un duro del paper? Resulta que a més de ser la meva dona, també és la productora de la pel·lícula. Per què no m'ho havies dit abans? No em posis així de la nana, vine, que parlarem de la nana. No parlarem de res, que està tot molt clar. Sí, claríssim. Subcomant, no pots estar ni un sol dia amb una dona al teu costat. Mira, i tu ets una manipuladora, fas això per posar-me en blau. Vaig a fer cafè, a tu m'ha d'un cafè. A la merda! I tu no t'obrindis de regar la planta, eh? Productora. Sí, que l'última vegada que se't passi pel cap t'he presentat aquí, sense avisar, joder, i la planta te la pots fotre on te capi. Però la planta, si vols, ja te la rebo jo. Que tu la planta ni la toquis, eh? Lo que el viento se llevó.
aquest, principalment, tots fora. No sé, no has de saber res. Tu i jo som dones i ja n'estem fartes de que se'ns tracti com a objectes sexuals. Eh? I que els tios només ens vulguin per fotre'ns un polvo. Doncs jo no n'estic tan farta. Tu també estàs farta, perquè no t'has adonat. I els tios és que no em fan gaire cas, saps? Serà perquè no vols? Perquè mira, un tio que no lligue, un tio que no lligue és perquè jo què sé, perquè no té gràcia, no se n'entera, no sé, però una tia que no lligue, una tia que no lligue és perquè no vol. Si pots, vols. Ai, si al revés, vols, pots. Aquest és el meu lema. És que jo no tinc de lema. Però ten dos mamelles o no? Doncs ja està, per un tio és el més important. Mira, jo no n'estic segura, eh? Hòstia, Daniela, que ja sempre és una breda. Jo no ho entenc com pots escriure aquests guions tan collonuts i ser tan freu a la vida. És que per escriure no cal haver viscut tot el que escrius. Jo, per exemple, he escrit moltes coses, però és que no n'he viscut cap. Doncs mira, això canviarà. D'aquí endavant viuràs la vida. Tu canvia el guió i jo m'encarrego personalment de que visquis la vida. Tu i jo sortirem de festa. Tu i jo? Ai, sí. És que jo ara també ho necessito. És que torno a ser una dona lliure. Llavors, clar, vull viure la meva vida així sense lligams i sense ningú. I el Bilbao? No t'ho he dit. Ai, perdona, l'he deixat. Estava farta, les seves manies, la seva arrogància. N'estava fins aquí. Ja no podia suportar-me. Però bé, no ho fes. Mira, a nivell professional el tinc que aguantar, però a nivell personal s'ha acabat. I quan l'has deixat? Fa poc, molt poc. Ah, doncs ho sento. No sentis res, que estic de puta mare. Ja. Carlota. Sí? És que t'he dit una cosa. Del guió? No, té res a veure amb el guió. Ai, me la penses dir? És que no sé per on començar. Ah, és d'aquestes coses que tenen principi. És que mira, jo crec que no podia dir res, eh? No podies dir res. No, però és que ara sí. M'ho diràs o me tens aquí mitja hora marejant-me? Doncs sí, va ser fa 2 mesos. 2 mesos, 8 setmanes. Sí, tu estaves d'ideatge, saps, amb el tema aquí dels holandesos? Sí, ho recordo. Doncs va ser aquí, amb aquesta cuina. De què estàs parlant? Doncs mira, el Bilbao i jo ens vam quedar aquí a que toquen les coses del guió. I d'una cosa van passar a l'altra, i bueno, la cosa es va començar a publicar, i jo és que no sé el que va passar, eh? I no et volia dir res, però com que m'acabes de dir que us heu separat, que segur que no té res a veure una cosa amb l'altra, eh? Però mira, és que jo és que t'ho havia de dir, eh? Perquè estava molt nerviosa, però mira, ja està, ja em sento molt millor. I per què et sents molt millor? Doncs perquè t'ho he explicat. Per què? Doncs això, dones, si sabíem que com ens vam embolicar. Què? Sí, però si t'ho he dit. Fa 2 mesos? Sí, quan m'he sentit, per ser més exactes. Però m'ha calé. Per què? Perquè si ets dos amies, tu què més et fa? Sí, però en aquell moment sí. Ho recordes o no? O tant que me'n recordo, que tampoc sóc idiota. Doncs bé, i ara què? Ah, doncs res, que això és un mal que a mi me va fer mal en aquell moment, saps? Sí, però és que en aquell moment no ho sabia. Sí, però és un mal retroactiu, per dir-ho d'alguna manera. Retroactiu, que ja ha passat. Sí, però jo pensava que era la meva amiga, eh? Oh, la meva amiga, per això t'ho estic explicant. Si fossis la meva amiga, no t'haguessis tirat el meu marit, maca. Home, sí, amb això estem d'acord, sí. Però dic jo, que si t'ho he explicat i què ha passat, això deu voler demostrar alguna cosa, no? No, si encara t'hauré de donar les gràcies. Tampoc és això, però vull dir, com que ja ha passat, a tu què més et fa que passi o el que hagi fet? Sí, però mira, en aquell moment com me va fer mal i ja n'hem parlat, ja n'hi ha prou. Deixem el tema aquí, sí, perquè ja n'hi ha prou. Ho sento molt, de veritat, Carlota. Sí, mira, doncs, apa, guapa, que vagi bé. Sí, pau! Ens ho convoques aquí, no te presentes a tot el matí. La Carlota és amiga meva des de fa molts anys. Fins i va ser ella que va anar a escriure i a entrar en el món del cinema i aquestes coses. I ara resulta que jo m'he ficat aquí amb el seu marit, sí. Però bé, tampoc n'hi ha per tant, eh? S'han separat. El que passa és que hi ha una cosa que no li he dit a la Carlota. Bé, de fet no ho he dit a ningú, ni tan sols al Bilbao. I és que estic embarassada. Oh! De 2 mesos. No. No t'agrada? No ho veus, Daniela, no ho entenc. És que no hi ha res a entendre. Les dones es queden embarassades encara que et sembli estrany. La naturalesa és això. Embarassada? Ai, sí, a mi m'encanta. Però què? Però qui és el pare? Aquesta és la part positiva, que no se sap. No em convenç. Ai, és un gir inesperat, a més, humanitza el personatge. I collons, però li treu tota la sensualitat. Però què dius? Per si una dona embarassada és pura sensualitat. Ja, però el personatge no és una dona embarassada. És una dona que busca coses, busca trobar-se a si mateixa a través del sexe. Una dona embarassada és vida, és l'humanitat sencera. Però la protagonista no està embarassada. És una tia que està boníssima i que tots els tios se la volen tirar. Això és el personatge, que és el que havíem quedat tu i jo.
Molt bé, doncs ja ho parlaràs amb la Carlota, eh? Perquè ha estat idea seva. Ha estat idea seva? Doncs sí. Diu que no vol produir una pel·lícula on la dona surti com un simple objecte sexual. Però si és una pel·lícula que critica els homes que veuen les dones com a objectes sexuals. Sí, però és que no està clar. Perquè si fas una pel·lícula i mostres les dones nues només poden riure entre els homes que només pensen en les dones nues, doncs és molt perillós, això. Mira, d'això se'n diu ironia. A ningú li sembla malament que surtin personatges vestits de nazis per criticar el nazisme. Però no és el mateix, perquè si tu fas una pel·lícula per criticar els nazis no els agrada. Per exemple, La llista de Schindler. Però aquí correm el risc de fer una pel·lícula en contra dels masclistes i que acabi agradant els masclistes. Doncs millor més taquilla. No, però no es tracta d'això. No podem deixar dubtes sobre del que estem parlant. O estem d'un part o estem de l'altre. Ja comencem amb la batedora? Sí. Que cal prendre partit, que no podem estar entre dues aigües. Ho sento. A veure, o fem una comèdia amb ties amb pilotes i amb el riu que faci, o bé fem una comèdia amb una dona embarassada i busquem un humor més humà. I no tant això. Què faris amb la batedora? Gràcies. Mira, Daniela, jo em pensava que estàvem d'acord que l'humor de nues era un humor intel·ligent. Sí, Oni? Clar, però és que ara és més intel·ligent. Amb l'embarassar. Exactament. També li haurem de canviar el títol, esclar. Ai, no, però espera. S'hauria de dir prenyades. No. Molt millor, més subtil. Dones molt humanes i complexes que senten tota mena d'experiències en el seu propi cos. Mira, a mi em continua agradant nues. Trobo que és irònic i a més és una metàfora de com es senten les dones d'avui en dia. Mira, no em fotis, Daniel, això és una merda. Jo així no l'agrado, eh? Ho envio tota la merda. Vols batut de papaya? No, gràcies. Però bé, tu decideixes què és el que parles. Mira, jo us heu conjurat tu i la Carlota per l'art. Com? Mira, és que ho tinc claríssim, eh? Voleu fotre per aquella pobra noia. De què estàs parlant? Mira, ho saps perfectament, eh? Us fot molta ràbia que estigui amb una noia d'aquestes, amb una actriu d'aquestes més joves que vosaltres, per les que qualsevol heu de mantenir. No sabies això de l'art? No, però sembla un autèntic premi. Bé, tampoc n'hi ha per tant, eh? Bé, tampoc. Bueno, sí. Bé, no és que... No, però és Daniela no té de donar explicacions. I des de quan? Res, fa uns dies. I tampoc crec que duri molt, eh? Molt bé. És que ella diu que està molt a gust al meu costat. Sí, evidentment. Doncs no m'esperava una cosa així. Collons, ni jo tampoc. Em pensava que tu no eres un d'aquests directors que van darrere les actrius. Daniela, tu també ets més jove que jo i quan ens vam embolicar no passa-me la cap inconvenient. Ja estàs parlant d'això. Quan ens vam embolicar, em pensava que jo havia estat una altra cosa. Quina cosa? Doncs no sé, una cosa diferent, especial. Collons, clar que va ser una altra cosa. Va ser molt especial. Daniela, no ho barregis les coses. Mira, de les dones amb la seva embolica d'aquest any, tu has estat la primera. O la segona va ser especial. Tu dic, bé, bé, bé. Per mi no va ser només una nit. No, senyora, va ser molt millor. Ets un fill de puta. Perdó. Hola. Què estàs esperant al Bilbao, no? Ah. Tu ets la guionista, no? Sí, sóc la Daniela. Ah, això, la Daniela, la guionista de nues. I qui ets? L'Anna. Quina Anna? L'Anna, l'actriu, ja saps, la protagonista. Ai, doncs... Així que tu ets aquella Anna. Sí, mira, és que m'acaben de donar el nou guió i hi ha una frase que em té una mica preocupada. No em diguis. Sí, ja sé que és una tonteria i no et voldria molestar, eh? Però és que com que és el meu primer paper en una pel·lícula i això... Eh? Això què? Que voldria estar segura de no posar la pota amb aquesta frase. Escolta, maca, tu el Bilbao t'ha dit que vinguis a parlar amb mi o has vingut tu soleta? El Bilbao? I per què m'ha d'enviar el Bilbao? No, t'estic dient que tinc un dubte amb una frase. Ah, molt bé. I quina frase és? Ai, sí, mira, és just a la seqüència de la dutxa. Tot i que ara ja no es veu la part de dintre de la dutxa perquè només es veu la de fora, perquè ho han suprimit i ho han canviat. Ai, clar, a tu no cal que t'ho digui, ho has escrit tu. El cas és que... Just abans d'entrar a la dutxa, què he de dir? He passat uns anys al Burquerque. Xxxt.
personatge que sabrà les seves motivacions. Ja, ja, ja. Et puc fer una pregunta? Sí, esclar. Tu ets així de veritat o t'estàs quedant amb mi? Què passa? Només vull dir la frase de la millor manera possible. Molt bé, doncs mira, saps què? Mira, et donarem consell com a guionista. Mira, tu digues la frase en veu, alta, clara, que s'entengui bé, vocalitzant tant com puguis, i després entres a la dutxa i ja està. No, jo així no puc. Per què no? Home, doncs perquè necessito treballar el text i conèixer la veritable intenció del personatge. La intenció del personatge és d'entrar a la dutxa. I per què dic això just abans i no després? Doncs perquè ho havies de dir en algun moment, jo què sé. Oi, llavors qui ho sap? Ah, noia, doncs mira, no ho sé, doncs si tant tindes a demanar-li al director. Això, demanar-li al Bilbao, ara que estem junts. Què vols dir que estem junts? Doncs no ho sé, que esteu busquent una història d'amor, perquè viviu junts i que sou nuvis. Nuvis, quina paraula! Si et sentís al Bilbao... No, porto uns dies vivint aquí a casa. Amb ell li sembla bé i a mi em va de meravella perquè és que no estic aprenent un munt. Doncs això, ens ho parles amb ella? Ai, no ho sé, és que últimament està molt estranya amb la pel·lícula. No vol sentir a parlar de res que tingui a veure amb nues. Deu ser la crisi de la televisió. Deu ser això que dius, però no hi ha qui l'aguanti, eh? Només vol que el deixi en pau. Fantàstic! El guió és genial, eh? No sé si t'ho havia dit. Moltes gràcies. Sobretot ara que no surto tota l'estona despullada. Que a mi no és que m'importi, eh? Jo si m'he de despullar em despullo, però... Ho trobo molt més interessant ara, saps? Hi ha unes frases... Que són una hòstia, eh? Doncs molt bé, ha estat un plaer, d'acord? Vale. Gràcies, adéu. Escolta... Què passa? Una cosa més, eh? Es diu Alburquerque o Alburquerque acabat en R. Mira, saps què? M'acabes de donar una idea. Oh! Jo una idea, de veritat? Sí, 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 encara que t'estranyi tu. Que bé! Sí, sí. Doncs mira, el teu personatge diu el Burger King. Molt bé, el Burger King. Acaba la merda. Que no es diu així, eh? Ah, no. Però el teu personatge sí. I saps per què? Perquè és completament imbècil. Perdona que et parli així, però ara com que som companys de pena, això, doncs el que deia, diu una paraula malament, quan ho hauria de conèixer perfectament, perquè se suposa que ja ha viscut el Burger King. També s'està. Ja tens motivació. Ets completament imbècil. Entén-me, el teu personatge, eh? És ella. M'encanta. Ho vaig escriure ara mateix. Gràcies per la teva col·laboració. Res. Els tios a vegades són una miqueta raros, eh? No és perquè ho digui jo, eh? Però aviam, què coi hi avisa el Bilbao amb aquesta desgraciada? No, sí, ja ho sé, eh? Es passen el dia al llit, a la dutxa, a la banyera, al sofà, per tot arreu. Ja sabeu per què, no? Però em sembla que jo sóc una tia mitjanament intel·ligent. I puc parlar de qualsevol tema sense semblar idiota. Però més important, jo sé qui seria el Burger King. Adéu! No ha estat malament, eh? Ja! Collons, a veure si penses que això és una classe de gimnàstica? No! Passat una miqueta ràpid, no? Però a veure, tu t'ho has passat bé? Ai, doncs no ho sé. Què vol dir que no ho saps? Una està segura d'aquestes coses i més estaves dient. Que bé, que bé! Ai, sí, però són aquelles frases del moment. Déu meu! Va, no diguis xis. Bueno, mira, no ens enfadarem, eh? Però avui ha estat una miqueta ràpid. És l'únic que volia dir-te. Ja. Jo l'únic que dic és que no heu d'estar sempre en el cronòmetre a la mà, que esteu molt mal acostumats. Acabes de dir que estem molt mal acostumades. A qui et refereixes exactament?
no em referia a ningú en concret, també, em referia a les dones en general. Ja, segur. Ai, escolta, mira, ja que has vingut, aprofitant que casualment ets aquí... Com que casualment? Si has estat 2 hores paladrant-me perquè vingués a casa teva encara que fos tan tard? Però, Daniela, quan et poses prim mirada no hi ha qui t'aguanti, eh? Mira, el cas és que, sigui com sigui, ets aquí. I aprofitant aquesta circumstància, et volia comentar una cosa del guió. Aviam. Em pensava que m'havies dit que res de treball, només tu i jo, com dos éssers humans, i no com a director i guionista. Ah, exactament, eh? Però casualment estava pensant en una cosa del guió, però si no vols parlar, no en parlem i ja està. Em sembla molt bé. O sigui, no intentaràs convèncer-me perquè canviaràs del guió? No, senyora, no et vull convèncer de res. Ni un petit canvi? Ni el més mínim. Doncs millor perquè no penso canviar res. Doncs, Daniela, ni que tinguessis un os. No, però és que el que tinc és molta dignitat. Sí, mira, la dignitat està molt bé, eh? Mira, Daniela, tu i jo ens coneixem des de fa molts anys, ja? Deixem-nos d'embuts. Està bé, què vols que canviï? Va, no. Dispara, què vols que canviï? Mira, està bé. Que ja no hi hagi cap dona despullada a la pel·lícula, té un pas, encara que la pel·lícula es digui Nues. Tots aquests nous diàlegs sobre la dona del segle XXI i totes aquestes collonades tenen un pas. Que la protagonista estigui embarassada també té un pas. I ara, el que no entenc, el que no acabo de comprendre és aquest nou final. Mira, es reuneixen les tres amants i li tallen el membre del protagonista. Joder, sembla un panfleto, eh? És que no és un panfleto! El que passa que finalita aquest perquè s'ho mereix. És com una mena de sacrifici humà dels seus genitals. Ai, collons, però no és divertit. I què? Que això és una comèdia de Ramon Bilbao. Doncs a mi fa molta gràcia que li tallin amb unes tisores de porra. És lògic. Aviam, Daniela, precisament tu, com a dona independent i com a bona guionista, hauries de defensar el dret del nostre heroi anar-se'n a dormir amb qui li doni la gana. Jo ho defenso, però és que al final l'enxampen. Mira, ets paranoica i estàs completament equivocada si penses que jo rodaré aquesta pel·lícula. Doncs em sembla perfecte. Millor que narrar d'una dona. Almenys tindrà una mica més de sensibilitat. Perdona. Mira, això deu haver estat idea, la Carlota. No l'empaperaré. Li fotré un puro com se li aconeixi fotre'n fora del projecte. No t'ho has de dir que no vols rodar? Mira, una cosa és el que acabo de dir. I una altra, és molt diferent que jo ho deixi perquè a mi em dóna la gana. Jo no que em substitueixi per qualsevol director. És que no serà per una qualsevol, sinó per una persona molt més intel·ligent que tu i més sensible que tu. Deixa de dir ximplent, escoll. Mira, que t'has d'en trucant. Hòstia, l'Anna no pot ser, és de viatge, és ella té les coses del pis. Ai, ves! És la Carlota! Doncs obre-la. Amaga! Perdona, però si estem aquí parlant tranquil·lament, a més, no esteu separats. Mira, fes-me cas si descobreix que som aquí fent alguna cosa, ens fot fora de la pel·lícula, a tots dos! Però si en aquesta casa sempre ve tothom. Sí, collons, però a la 1 de la matinada. I ell que més fotré ell a la 1 de la matinada? Mira, jo què sé, però si no li haguessis explicat que vam tenir un embolic, tot seria molt més senzill, eh? Va, sisplau. Obre la porta, Bilbasa, que no estàs dormint, no sé quin xeroi! I vaig explicar perquè és la meva amiga. Mira, si fos la teva amiga, no et tiraries al seu marit. No, però tu no t'ho has de fer. Tot el que vols. Fica't aquí al banc, sisplau. Ai, per què no va bé? No vull marxar d'aquí. Vull marxar d'aquí. Aquí, sota la dutxa. No facis sol. Hola! Estic sortint de la dutxa i estic a prop d'unir-te. Has tornat, imbècil, obre d'una vegada. Ah, ets tu, quina sorpresa! Però si t'acabo d'obrir. Però em porto una hora a trucar la timbre. A la dutxa, oi? A la dutxa, amb aquestes hores? Sí, és una dutxa d'aquestes hores, ja ho saps, per netejar-me d'energies negatives abans de la dutxa. Pots saber per què has canviat el pany de la porta? Que tens por que aparegui de sobte o què? No, no, és cosa de l'Anna. L'Anna? Ai, aquesta encara està vivint aquí? És una cosa temporal. Sí, Ramon Bilbao, el director de cinema, enamorat d'una estúpida actriu. Mira, ni és estúpida ni és... és igual. No estic enamorat d'ella, eh? És una cosa d'aquestes que passen i després no passen, ja m'entens? Què fa? Et venia a dir una cosa molt important i vull que t'assabentis per mi. És una cosa sobre la pel·lícula. Pues clar. Mira, ho sabia. Com que ho sabia si s'ha portat amb tot el secret? Ho sabia perquè totes les ties són iguals. No ets capaç de separar els assumptes personals dels professionals. No pots suportar que estigui vivint amb una noia més jove que tu. No pots, ets venjativa, cruel, ets una mala persona, Carlota. Per això em fots fora de la pel·lícula. Sóc una víctima de l'amor, això és el que sóc. I a qui heu contractat? Quin marimatge vols que dirigeix la pel·lícula? Digues! Va!
Això era el que m'havies de dir. Lingua. Es pot saber què et passa? Et veig una mica raro. Et puc preguntar alguna cosa? Digues. Et veig molt nerviós. Potser necessites uns dies de descans. Es veu que sí, es veu que sí. És l'Anna! Quina? Doncs l'Anna, la que diu aquí amb mi. Però que no té clau. Oh, sí que en té, sí que en té. No, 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 no sé per què. Pues vés-hi a obrir. No, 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 no pot, si em clava aquí, se'm tallarà com un rico. Escolta, mira, que estiguem separats, jo encara sí, continuo sent la teva dona, eh? Sí, mira, em sembla molt bé, però es fotrà gelosa com una cosa. Va, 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 anem a la terrassa, sisplau. Però què, tio, no diguis tonteries, aquesta està en casa meva durant 30 anys. No penso sortir a la terrassa. Faré la pel·lícula per un setmana, és pitjor. No, sent mitja i ploent al castell. Castell, són 4 dies de rodatge d'este dimarts. Tu mateix. 7 i mitja, o vaig a obrir. No. Està bé, que t'inicia, t'ajuda. Un moment, un moment, que vols notar. Estàs sort o què? Quan tu n'estaves de viatge? Oh, sí, he anat fins a l'aeroport i he tornat. Ai, he pensat que no et podia deixar en un moment com aquest. En quin moment? Doncs amb tota la tensió que estàs aguantant. Però si fa molt temps que et tens preparat aquest viatge. Va, escolta, no s'ho espai, fa molt temps que m'has agafat. Torna't a l'aeroport. Encara no tens d'agafar un altre avió i arribar a temps. A ells els puc veure quan vulgui, però la pel·lícula només es grava un cop a la vida. Escolta, tu has vist les meves claus? És que no se'n les he posat. Està bé, amor meu. Si això és el que vols, anem-nos en directe a la nit. Tinc ganes d'estar al llit amb tu. Ai, quines presses! Em faig una dutxa ràpida i tinc de seguir. No! Però és que porto tot el dia amunt i avall. M'encanta el que fas. Ai, no siguis por. Va, anem al llit. Vale, molt bé, molt bé. Però vaig un moment a l'alabo. No, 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 no! Però què tens? Anna, t'he de dir una cosa molt important. Vinga, va, sóc tota orella. Sí, ha passat una cosa. Ha passat una cosa. Això és. DreamWorks ha comprat la pel·lícula. Ah, molt bé. Et vaig comentar la... Que no m'has sentit. DreamWorks ha comprat Nues. I què? Doncs DreamWorks, una de les productores americanes més importants del món. Han fet pel·lícules increïbles. Han fet Green Book. Salvat el soldado Ryan. American Beauty. És que no hi caig, mira, no hi caig. També hem fet Disney. Ai, que t'ho estàs fent! I bé, llavors? Llavors què? I què té a veure això amb el fet que jo no pugui anar al lavabo? Collons, molt, té molt a veure. Ah, sí? I ara puc suportar més conyals. I va, què t'ha de dir fa ell aquí? No tinc idea, què fas tu? Acabem de fotre un polvo aquí al terra a la cuina i després va dir, oh, mama, que arriba la meva dona. No li facis cas, té la síndrome de la guionista deprimida. Què has dit això de mi, amor meu? Que arribava la teva dona, que jo era la teva dona. No, imbècil, que arribava la jo. Completament superat per tot el que està passant. Pipa, jo sí que tinc una cosa a dir. Estic embarassada. Ah, enhorabona! Perdona, però... Si pot saber, qui és el pare? Pipa! Segur que per algú que s'ho mira des de fora ho trobarà una miqueta estrany. Sí, però per nosaltres va ser l'únic acord possible. Jo no n'estic tan segura, eh? Tu calla, que ha sigut l'última en arribar. Hem passat de possessió, que és porto 3 anys casada amb ell. I serà un passat aquest amb el que porta dins? Tu més va, que ho acceptis com un bon acord. Un acord provisional, esclar. Per veure el que passava. I ens anava molt bé de cara a la publicitat. Ramon Bilbao se'n va a viure amb 3 dones a la vegada, quan s'hi sabés. La gent voldria saber...
és molt més gran. I vam provar-ho. Tres dones i un home convivint. Poligàmia funcional. No, encara no em puc creure que féssim una cosa així. Les tres sabíem que era una situació complicada. Però com volem provar, perquè som tres dones sense complexes? Sí, i sense tabús, ni prejudicis, ni res, sense dos dits de front. El somni de qualsevol home. Sí, tres dones i cada nit amb una de diferent. Però això va haver d'establir uns torns. Ai, jo, dilluns i dimarts. Vaig dir dimecres i dijous. Jo divendres i dissabte, que per això sóc la legítima. I els diumenges? Lliures. I una única norma, res de sexe fora del dia establert. I de vegades tampoc el dia establert. Per descomptat, va sortir fatal. Bé, això ja ho sabíem abans de començar. Ai, però abans de que sortís fatal van passar un munt de coses, eh? Sí, i mentre es va durar no va estar malament. Deixem-les així, hi haurà moltes altres festes i segur que alguna cau en dilluns. Sí, clar.
Com que t'és igual. Doncs sí, m'és igual, ja t'ho he dit, només és una festa, eh? I el més important no és el quin toqui aquella nit. El més important és que estarem tots junts, eh? La Carlota, la Daniela, tu i jo, tots! Molt bé, però que consti que ets un egoista. Ei, escolta, escolta. Què? És teu, això? Ui, no, som massa grans. Que tinguis un bon dia, eh? Tu també. Me'n vaig! Molt bé, que tinguis un bon dia! Què passa, que a mi no em preguntes on vaig? No ho sé, deus anar a la traductora a retocar alguna cosa del guió, eh? Som grandets, no us passa molt bé que et pregunti cada dia on vas. Però és que ara li has preguntat què t'he sentit. Què passa, que ens espies? No, que no, de Buckingham. Aquí se sent tot, eh? Està bé, està bé. On vas? Doncs vaig a la productora. O és que no ho sabia si vaig a la productora? Com si per això canta història? És que l'important és que em vaig, sinó és que tu mostres interès. M'interessa un nou on vas, Daniel. Eh? On vas? Doncs ja t'ho he dit, i no cal que t'ho repeteixi. Així que adéu, que tinc molta pressa. Va, no ho sé. I per cert, com partes això de la bicicleta? Doncs mira, la mar de bé, eh? No tenies pressa. Sí, va. Però volia veure si estàs fent exactament allò que vam dir que hauries de fer. Sí. I ens ho vas prometre. Sí, ho estic complint i encara que hi deixi l'ànima ho aconseguiré. Jo et veig més prima, et veig molt millor, sí. Doncs no m'he primat ni un gram. Ai, va, et deixo, que t'hi passareu. Va. Ai, escolta, escolta, escolta. Sí. Això és teu. Ui, no, això és massa petit. Adéu. Bon dia. Bon dia. Com vaig? A tu també te'n vas? I esclar, deus anar a algun lloc i també deus voler que et pregunti on vas. No, no res. On vas avui, estimat? Com que on vaig? Pues a la productora, a treballar, perquè tu puguis fer la pel·lícula, te'n recordes, aquesta pel·lícula que has de dirigir? Què passa? No res. Només intento ser amable, preguntar-te on vas. De tot que es veu, avui no n'encerto ni un. Mira, és que va una cosa això de vindre tots junts, va ho sé vosaltres, no jo, eh? Sí, nosaltres ho vam proposar, i tu vas acceptar, encantat de la vida, sí o no? Mira, jo sí, però ja em començo a estar una mica tip, eh? Tot estrès voltant tot el dia per aquí, aquí no es pot concentrar ni Déu. A més, no vull que em controlis, que sembles la meva dona. Soc la teva dona. Sí, però no l'única, ets una de les meves tres dones. T'està pujant una miqueta al cap a la història aquesta. Va, no discutim més, va, que més avui ens toca junts, i segur que ens ho passarem de puta mare. Com vas amb la bicicleta? Collons, us ha agafat amb la bicicleta? Si vols viure amb tres dones, has d'estar en forma, no? S'ha acabat! A la merda la bicicleta! Però es pot saber què fas? Mira, ja n'estic fins aquí de pujar. Soc el Ramon Bilbà, director del Clan, l'únic director novell d'aquest país que ha fet més de 10 milions amb la seva primera i única pel·lícula. L'únic que ha estat portada de la revista Tentaciones en dues ocasions. Em sents o no em sents? Et sento perfectament. Doncs aquest, aquest. I ara estic fins als collons de pujar damunt d'aquesta bicicleta només perquè vosaltres us hagueu proposat que he de perdre uns quilos. Ha quedat clar? Us ha quedat clar? A totes! Ja? Ja. Doncs torna a pujar la bicicleta! Alguna dona a casa, vull dir, alguna dona que no sigui cap de nosaltres tres?
important que pot anar a casa. I a més aquí ve molta gent. Llavors, d'on surt això? Jo com voleu que ho sàpigui? Bilbao, que et conec. Si ens has enganyat, més val que ens ho diguis. Poder la veritat. Deixeu de parlar així, sisplau. Així com? En plural. Nosaltres volem, nosaltres tal, nosaltres qual. Doncs digues la veritat. La veritat és que no sé d'on han sortit aquest sostenidor. En aquest cas... En aquest cas què? Fins que no s'aclareixi tot això, cap de nosaltres dormirà amb tu. Què? El que sents. Però per què? Ui, per què no? És una mena de deducció per veure si així recordes com han arribat aquí aquests sostenidors. No m'ho podeu fer, això. A més, us acabo de dir que estic atravessant una crisi. Fins i tot estic pensant en escriure un llibre. Tu, escriure un llibre? Un assaig sobre la complexitat de l'ésser humà. Ara té un atac de vida interior. Oh, et trobes bé, amor meu? Es titula La trilogia de la humanitat. Com que no serà? Què seran, tres llibres? Què passa, que han de ser tres perquè es digui trilogia? No és més original una trilogia ni un sol llibre. Un text que doni resposta a totes les preguntes que ens aclaparen avui al dia, sobretot a mi. Us deia, té un atac de vida interior. Que fa molt mala cara, eh? A veure si el que té és la grip. Però escolta, tu el tema t'interessa o només vols escriure un llibre? Ai, no ho sé, ja coneixes la dita. Tenir un fill, plantar un arbre i escriure un llibre. Però quina dita ni quina història? Quan has plantat un arbre? I quan has tingut un fill? Quan penses que deixar una dona embarassada és el mateix que tenir un fill? Per tenir un fill encara n'has d'aprendre molt. Ai, doncs no ho sé, començaré escrivint un llibre i després veurem què passa amb la resta. Bilbao, si reconeixes que has portat aquí alguna de les teves amants, potser podrem entendre i perdonar-te. Ah, exacte. Podrem perdonar-lo? És una manera de parlar. Ah, esclar. Però si insisteixes en negar-ho i descobrim la veritat, aleshores... Aleshores serà molt pitjor. Moltíssim pitjor. Que m'he portat cap a altra dona a casa. Si no em deixeu ni un minut sol. No puc ni respirar sense que una de les tres se n'assabenti. Com voleu que hagi portat una altra dona a casa? Quan? Com? En quin moment? A quina hora? Això és massa. És que us heu tornat boges? És que me la voleu tallar o què? Ja està, diguem la veritat. Si a més vaig ser jo mateix qui us va ensenyar el sostenidor. A més va ser ella qui ens els va ensenyar. Mira, l'he vist fer coses molt absurdes en 3 anys, eh? Però que ensenyi la roba interior de la seva mana a la seva pròpia dona, això seria el sumum. A les seves 3 dones, eh? No té sentit. I esclar que no té sentit. Jo no m'he anat al llit en cap que no sigui una de vosaltres tres. Ho juro, pel més sagrat, per les meves pel·lícules. Que bé, et crec. I jo també. Gràcies a Déu. Nerviosos per qualsevol tonteria. Espero que sigui una nena. Oh! I quin nom has pensat posar-li? No li posaré cap nom. Deixaré que el triï quan sigui gran. Quina ximeria és aquesta? Ho dic molt seriosament. El nom és una cosa molt important per una persona i crec que l'ha de triar un mateix. I si no el vol triar fins que no tingui 7 anys? Doncs m'esperaré. Ai, com el cridaràs mentrestant? Doncs si és un nen, nen. I si és una nena, nena. Però què és aquesta tonteria? Escolta, com vols deixar que un nen es triï el seu nom? Imagina't que es vulgui dir Pikachu. Oh, Spider-Man! El meu germà es volia fer-hi Spider-Man. Prefereixo arriscar-me abans que arruïnar-li la vida amb un nom que no li agradi. Ja hi ha prou de coses amb aquesta vida que un no pot triar. Thank you.
semblar increïble després de tot el que acabo de dir, però tampoc vull que ningú m'interpreti malament. El cas és que els sostenidors aquests se'ls va deixar una tia a casa l'altra nit. Es diu Elisabet i és vicepresidenta executiva d'aquesta productora americana. El cas és que se'ls va deixar aquí, a casa, i és una cosa que no puc fer. Com es pot oblidar una tia al sostenidor? Jo fer molt bé que m'ho hagi passat. Sé perfectament si porto els calços desposats. El normal per tu potser no és el normal per mi. Per exemple, jo sóc una persona molt oberta a nivell de sexe, però hi ha coses que no... No sé, però és que, a veure, jo és que a Bilbao el veig com molt normal. A mi no m'ha demanat mai res raro, ni jo a mi tampoc. Ja, però no parlo de coses molt rares, sinó parlo de coses que surten una miqueta de lo normal. Com per exemple? Doncs com per exemple... el rotllo Sado. Sado? Com Sado? Bueno, ja m'has entès, Carlota, ja saps de què parlo. Però, a veure, a tu t'ha demanat al Bilbao que lligui? A tu no? Ui, no? Però, sou uns pervertits, què fas? Escolta, jo no he fet res, eh? Ja, llavors? Doncs res, que l'altre dia estàvem parlant i va sortir el tema casualment. El tema casualment? A veure, però quin tema és aquest perquè surti? Escolta, carinyo, a tu t'agradaria fuetejar-me? Però com pot sortir aquest tema? És que no ho entenc, de veritat. Però doncs res, estàvem a la dutxa, estàvem jugant amb el resulti de l'aigua i de cop el Bilbao em va dir, tu posaries un vestit d'aquests de cuir? I jo li vaig contestar, ai, no sé, i tu? I ja està, però només era un joc. I em vas fuetejar? Que no, collons! Sí. Que ningú va fuetejar ningú, collons! El que passa és que després li he estat donant voltes al tema i he estat pensant que com que tu portes més anys casat amb ell, potser tu algun no. dia... No, mira, ni ho he fet, ni ho he pensat, ni res de res. D'acord, doncs ja està, només era una pregunta. Però tu sí que ho estàs pensant. Que no, collons? Sí, segur? Seguríssim. I escolta, i pot ser l'Anna aquesta? L'Anna? Oh, jo que sé com està tan descerebrada és capaç de fer aquesta, si el Bilbao li demana... Si li ho demana, segur. Fa una vinta de fuetejar bé. I com que és tan extrovertida... Sí, tan complaent. I tan actriu. Sí, tan descerebrada, millor per ell. I com que crida tant. Molt, molt, sí. Tu no crides. Tampoc. Perdoneu. És que diu el Bilbao que si ja teniu el seu batut de papaya o què? Escolta, si tanta pressa té, per què no ve ell i se'l fa ell? I jo què vols que et digui? O millor, perquè no li fas tu, que te toque tu aquesta nit amb ell. I és que ho porto molt malament, això de cuinar. Ai, nena, que és un batut de fruita, eh? Que no és un pollastre a la pepitoria. Tallar la fruita i posar-la a la batedora. Ja està, mireu, jo no he vingut a discutir. Només he vingut a veure si teníeu el batut de papaya. Que no el teniu? Doncs me'n vaig, li dic al Bilbao i ja està. Això, i mentrestant, el vas entretenint amb alguna coseta. Fufu! Això ho dic. Res, que tenim orelles. Esteu molt rares, francament. Mira, no sé què us passa, eh? Però jo no vull saber res de les vostres mogudes. Escolta, maca. Molta gent pensa que ets idiota. Sí, però jo no, eh? Jo penso que ets completament idiota. Així que més a favor de dir tonteries. Ni en aquesta ni jo estem racs, ni tu estàs per sobre de nosaltres, per anar amb aquests anys ni res de res. Així que ja que ets incapaç de fer un cinquè de batut, almenys deixa que l'acabem de fer tranquil·lament. Ho entens o no ho entens? No! Vull dir que sí, eh? Però a mi no em parlis d'aquesta manera. Em sembla que t'has passat una mica. Mira, ja n'estic farta. Farta d'aguantar-te a tu, al Bilbao i a l'Anna. Només és un guió boníssim, que és pitjor salir perquè m'ha donat la gana, i no perquè ho hagués dit tu. Tu dius que no els teus guions perquè no tens temps i que si ho fessis ho faries molt millor que jo. Doncs escolta, et diré, escriure un guió és molt difícil i tu no sabies ni per on començar.
i el batut de papaya l'acabes tu, que passes al teu marit. Siguem sinceres, papaya. L'enveja és molt dolenta. Sobretot quan ets famosa, com jo, encara que estigui malament que ho digui jo mateixa, eh? Sento molt, però és que hi ha molt poques que arribem al cim i hem de vigilar molt. A ella el que li passa és que està dolguda perquè no ha triomfat a la vida. I ara abraçada i tot això, pobra, oi? I ara espavili, tu. Ai, el Bilbao el vaig conèixer quan jo portava molts anys rodant pel·lícules. Jo no necessito planejar res. Amb aquell imbècil el tinc menjant a la meva mà quan a mi em doni la gana. Atenció, els parla la policia. En aquests moments, efectius de les forces especials estan duent a terme un registre de l'edifici. Es tracta d'una inspecció rutinària. Els preguem que col·laborin amb nosaltres i no surtin dels seus pisos. La inspecció pot durar diversos minuts. L'edifici està envoltat i la situació controlada. Repeteixo, els parla la policia. No surtin de casa i mantinguin la calma. I les sortides estan bloquejades per les bombes. Es tracta de dues bombes petites i ja estan localitzades. Els millors artificiers del cos hi estan treballant. Preguem no surtin dels seus pisos sota cap concepte i estiguin atents a les nostres indicacions. Que no s'estengui el pànic, diu el fill de puta! Els americans em paguen, que hi ha el triple, no us pago jo a vosaltres. Si no hi ha sous, és una
guanyi per impressionar-te, vaig pujar fins al 8 de pis i després vaig agafar l'ascensor perquè estava molt cansada. El 8 de pis no està tan mal. Sí. A més, em sap greu no haver-t'ho confessat abans, eh? Però no estic enamorada de tu. Coi, amb l'actriu! Només ho vaig fer per seguir un paper, per la pel·lícula. No passa res, ho perdó. Ai, gràcies. Ai, això és horrible. Sí, sí, sí. Ho sento, és que no estic segura perquè la mateixa setmana que me'n vaig anar al llit amb tu, me'n vaig anar al llit amb el José Luis. Però quin José Luis? El José Luis, l'auxiliar de càmera. Però si no tenia 18 anys. Ja ho sé, calla. Me'n vaig anar al llit amb el Joan, el de la moto elèctrica. Està a casa, tinc 4 fills, hi ha un altre que té 17 anys. Això, aquest dic que era teu, perquè és que no sé de qui és. Ho sento molt, ho sento, disculpes el primer que he fet. Escolta, tu no deies que no et menjaves una rosca? Sí, mira, aquesta setmana... Senyors i senyores, bones notícies. Us informem que els artificiers han desactivat les dues bombes i ja estan fora de perill. Repeteixo, les bombes han estat desactivades i ja no hi ha cap perill. Moltes gràcies per la seva paciència i per la seva col·laboració. Tot allò del petit problema.
que ja hem començat amb l'última versió i no ens podem fer enrere. Va, noies, que serà un èxit! Sí, sí! És la meva primera vegada! En una pel·lícula, vull dir! No sé si em sentiré còmode amb tanta gent, la veritat. Ai, tant d'entrenament amb el Bilbao Ferrer, eh? I us estranyeu que el director no hi sigui present? És que amb tantes excentricitats, una més no es nota. Després de l'experiència de la policia i la bomba, tot va canviar. Masses mentides i mitges veritats perquè al final s'acaba sortint amb la seva i tenir-nos a nosaltres tres per aquí rodant i fent i desfent el seu gust. Molt nu per defensar la dona, però al final... Esclar, deixar un projecte com aquest no era fàcil. Tothom volia veure el següent treball del gran Ramon Bilbao. I no estàvem disposades a que fos a qualsevol preu. L'americana va venir a signar el contracte i vam aprofitar que el Bilbao estava indisposat. Bé, indisposat, indisposat... Indisposat. Doncs això, vam aprofitar l'ocasió, vam reescriure el text, deixar l'essència i donar-li una visió una mica més femenina. I l'americana? Encantada de la vida! De qui estem? Rodant per mi. Sí. Tot i que, clar, sense el director és una mica més difícil perquè no està en viu ja en directe, clar. Una mica més, la veritat. I es preguntaran, on és el Ramon Bilbao? Se'n recorden d'aquell final de les tisores de Podamon? Era molt cruel. Nosaltres hem estat més subtils. Hem escrit el guió al nostre gust, amb un final que el Ramon Bilbao segur que li encantaria. I no hem fet servir les tisores de Podamon. Les dones nues es troben una nit a la cuina per preparar un batut. Estem a punt, noies? Sí. Llums. Càmera. Acció.